Muntanyes de tota Europa. Ara és el moment. El moment d'aprofitar el potencial de les noves tecnologies. El moment de fer créixer les economies de proximitat. El moment d'emprendre, d'arriscar, d'empènyer els límits per anar més enllà. El moment per retenir el talent local i formar-lo professionalment. Ara és el moment de reconèixer els espais naturals com a actius imprescindibles per a la millora de la societat i de recordar que les regions de muntanya són una font única de biodiversitat. Ara és el moment d'empreses com aquesta i tantes d'altres que fan de la muntanya un motor econòmic que avança cap al futur. El moment en què moltes persones troben oportunitats professionals i una millor qualitat de vida aquí. Ara és el moment de repensar el present per millorar el futur. Per tot això, ara i aquí, és el nostre moment. Aprofitem-lo. Cap a les muntanyes del demà. 13è Congrés Europeu de la Muntanya.